Pau Gui. Pau, a qui crides tu? En Calil. Hombre, Caliló! Vinga, 1, 2, a cridar fort, Carmen, que no sentim, Hola, Calil. Hola, Calil. Què tal i com estàs? I les teves amistats com van molt bé. serem molt feliços de ser els teus amics. Hola, Caliló, què tal i com estàs? Li deixeu, Pau, Pau, el Grau,